aquest és un dels temes més famosos de Mecano, que podrem sentir aquest cap de setmana a Mallorca. La Fuerza del Destino, homenatge a Mecano, és un nou musical creat per músics, cantants i ballarins que van fer feina amb Nacho Cano, a Hoy no me puedo levantar i A. El fil conductor és un trajecte en metro en què les aturades són les cançons del grup. Ho podreu veure des d'avui i fins diumenge a l'Auditorium de Palma.